Quan tu ets independentista i tens majoria, tu dius que ets independentista i no fas la independència, és que no ets independentista. De la mateixa manera que si tu et presentes per abolir la pena de mort i tens majoria i no voleixes la pena de mort, és que era mentida que eres evolucionista de la pena de mort. No, no és que la farem nosaltres sols, és que s'ha de diferenciar molt. Si tu tens un país que ha estat controlat, recordeu la frase del Franco de Atado y bien atado, oi? Sí. Doncs quan va morir l'any 75 s'havia deixat tot lligat perquè ell és una ficció de democràcia, però Catalunya no fos independent igualment. Sense tenir assumits aquests... Eh, és com si no tens les prestatgeries o els prestatges, no hi podràs posar cap llibre. Un país que està ocupat, la principal dificultat que té és entendre el que està passant. Aquí portem 10 anys de procés, que és un procés per impedir la independència ha tingut un moment de pujada del 2009 al 2013, del 2013 al 17 és quan s'havia d'haver fet i del 17 al 21 és postmortem, ara estem en tancament del procés. Ara, i quan s'acabarà? Quan Espanya ho tingui decidit, que com que jo no, no, no però ho però sé... Però si és que estem en tancament, vull dir... No, però tu mira, jo... tu, tu veus del 2009 al 13 és pujada, del 2013 al 2017 hem guanyat dues consultes i dues eleccions i no som independents. I ara dius que està cap a baixada total. Home, i no penso que hi pugui haver ninguna persona, qui creus ni que guanyarà, persona... Qui creus que guanyarà el dia 14? a Espanya. Quin partit? Jo penso que ens... Perquè partits independentistes, segons vosaltres, no n'hi ha cap que es presenti. Jo, jo, cre jo crec que no. Quan tu presentes un manifest per fer la unitat independentista, eh, dius que això ho controli notarialment, et retires de les llistes, i proposes demanar perdó si cal i no el signa ningú, vol dir que no hi ha cap partit independentista. Quan hi ha una cimera organitzada per Dona i Perficia, hi ha partits que no venen. Per cert, la persona que va notificar que primàries no venia va ser Joan Vives. Mm. Eh,